Afegint, vale? Fins ara. Hi ha algun periodista que ens està preguntant pel vídeo. L'estem gravant, eh? Per tant, al final de la roda de premsa us facilitarem l'enllaç d'aquesta roda de premsa, així com també els materials, eh? Ara, en tot cas, esperem un minut i comencem la roda de premsa. Ai, hola, perdoneu, sóc la Laura de l'Escena i aprofito per saludar a totes les companyes i els companys. Només això per al·lusions, eh? que una almenys era jo. Llavors passareu a l'enllaç, després de la roda de premsa, passareu un enllaç on ens podrem descarregar el vídeo. Sí. Després, en el moment que es processi, que ens donguin l'enllaç, que això és bastant ràpid, us passarem a tots els mitjans a l'enllaç, vale? Si fins i tot si m'envies un WhatsApp, te'l puc passar per WhatsApp, el que sigui més fàcil. Val, molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia a tots i totes. Si us sembla, comencem aquí aquesta roda de premsa. Encara hi ha alguns mitjans que s'estan afegint, però bueno, com hi ha aquesta primera introducció, doncs ja donem temps a que la gent es vagi connectant, eh? Com sabeu, avui presentem l'Observatori Social de la Gent Gran 2021, que és aquest document, aquest estudi que fa la Federació de Pensionistes i Jubilats a nivell estatal de Comissions Obreres, on s'estudia l'envelliment poblacional i l'envelliment actiu, amb dades de les llars de la gent gran, temes de sanitat, pensions, dependència, etcètera, etcètera. És un document que es presenta a nivell estatal, però també es fan presentacions territorials i avui es fa aquí a Catalunya, on es destacaran també dades concretes del nostre territori. Per fer aquesta roda de premsa tenim avui a la sala de premsa la Neus Vilanova, que és secretària de Política Social de la Federació de Pensionistes i Jubilats de Comissions Obreres de Catalunya. Tenim el Vicente Llamazares, benvingut Vicente, secretari general de la Federació de Pensionistes i Jubilados
de Comissions Obreres. I també tenim el Ricard Bellera, que és el secretari de Treball i Economia de Comissions Obreres de Catalunya. Avui havia d'estar amb nosaltres el Javier Pacheco, però per motius d'agenda ha estat impossible. Per tant, tenim amb nosaltres, molt benvingut, el Ricard a aquesta sala de premsa. Com us he dit, aquí al xat, ara us penjaré aquest document a l'Observatori Social de la Gent Gran 2021 i quan acabi la roda de premsa us enviarem al correu aquest document i també en el moment que ho tinguem, que serà bastant ràpid, l'enllaç amb aquesta roda de premsa que ja estem gravant. Sense més dilació, ja sabeu també, no m'oblidi dir-vos, que quan acabi l'exposició de la roda de premsa a través del xat podeu demanar paraula per fer preguntes als assistents, als participants de la roda, o bé escriure la pregunta i la llegirem nosaltres. Ja no m'enrotllo més, dono pas a la sala de premsa on els companys i companya faran la roda de premsa. Endavant. Buenas noches, compañero. Una vez más, retomamos la presentación del Observatorio Social de las Personas Mayores. El año pasado no se pudo presentar debido a los motivos evidentes de la pandemia. Y bueno, el observatorio pretende acercarse a la situación de las personas mayores en España y sus condiciones de vida. Para ello utiliza estadísticas y registros oficiales, pues, tanto a nivel autonómico, nacional e internacional, aunque sería deseable un mayor nivel de información en algunos aspectos. Bueno, el observatorio está dividido en cuatro capítulos y en todos ellos se contemplan además las distintas necesidades en función de la edad, ya que los colectivos de 65-80 son necesidades diferentes que los de más de 80, y por otro lado contempla la brecha de género en todos sus aspectos, es decir, se traslada en todas las informaciones que dan. El primer capítulo es un estudio demográfico del Estado, a nivel del Estado, y donde se pone de relieve que pese a la amplia incidencia de mortalidad de la pandemia que ha supuesto en las personas mayores, ha aumentado un 17% aproximadamente, reduciendo la esperanza de vida de las mujeres en 1,16 años y en lo de los hombres en 1,25, la población mayor ronda el 20% a nivel de todo el Estado. Esta progresión, esta esperanza de vida aumentada, sumada al bajo índice de natalidad, que ha descendido un 5% y pico este año, situándose a niveles que no se conocían desde los años 40, situando los hijos en 1,25 por hogar, da que el resultado es que la progresión en el tiempo, pues si seguimos con esta tendencia, a mediados de siglo nos encontraremos con que el 40% de la población tiene más de 65 años, lo cual, si no se corrige o se toman medidas, será complicado satisfacer las necesidades de este colectivo para tener una vida sana y saludable. Bueno, me acabo de perder, lo siento. Bueno, es de resaltar que el colectivo de mujeres se sitúa en el 57% de la población y bueno, yo creo que
En cuanto al aspecto demográfico, esta es un poco la situación. El segundo capítulo afronta el gasto sanitario a nivel del Estado, que si bien ha crecido, aunque sea mínimamente, en torno a un 5%, se sitúa 3 puntos por debajo de los niveles de países como Alemania, Francia, de nuestro entorno, con lo cual, respecto al PIB, con lo cual sería deseable un aumento de los ingresos. En este aspecto, como decía, el gasto sanitario ha aumentado levemente. A nivel de personal se mantiene los mismos, está en el mismo orden de gastos, apenas hay diferencias. Hay un dato que al menos para mí es reseñable, y es que la atención especializada, es decir, médicos geriatras, tiene un leve aumento de un 3,7, pero a nivel de todo el Estado se sitúan en 1.100 médicos geriatras. Me parece un número bastante escaso. El siguiente capítulo aborda el sistema de autonomía y atención a la dependencia, tras el reciente acuerdo alcanzado en la mesa del diálogo social, parece que va mejorando su implantación. Es decir, en el 2021 se han registrado 250.000 solicitudes, se ha reducido el número de las listas de espera en la resolución en un 19%, y el sistema, hay bastante diferencia en cuanto a las distintas autonomías, y hay que reseñar que las plazas residenciales en un 73% son de ámbito privado, y con lo cual sería deseable que el Estado asumiera este tipo de políticas y de control. En este aspecto quiero señalar que el impacto de la mortalidad en las residencias en los 12 primeros meses ha sido brutal. Hay comunidades como es la de Madrid en que ha aumentado en un 52,9%, con lo cual, el acuerdo al que antes hacía referencia hace incidencia en estudiar un poco el sistema de residencias, tener más control y ver cómo se gestionan, intervenir un poco en la gestión. Y el cuarto capítulo está destinado a las pensiones, un estudio de las pensiones por autonomía, provincias, etc. Y en la que, aumenta el número de pensiones contributivas pese a la caída derivada de la mortalidad del año pasado. Y las pensiones contributivas, un 68, un 69% de ellas son de jubilación, mientras que las de viudedad alcanzan un 27%. Es reseñable en este aspecto que en el caso de los hombres el 96% son de jubilación, sin embargo las de las mujeres tienen un 55%, siendo un 45% de las pensiones de mujeres de viudedad. Aquí ya es reseñable en las no contributivas. Ha habido, fruto de los últimos acuerdos, ha habido un aumento que se sitúa prácticamente en 39 euros por pensión, cuando ese crecimiento entre el 2014 y el 2017 se ha limitado a 3 euros y pico. Algo que también se denota en esto es la diferencia entre las pensiones medias de hombres y mujeres, superando los hombres casi 400 euros la pensión media de la mujer.
aunque esto de los porcentajes se van reduciendo, han pasado de, bueno, antes había una diferencia de un 35,6 a nivel salarial de diferencia entre hombres y mujeres, ha reducido al 33,4. Bueno, finalmente también se, en la incidencia que tienen las condiciones de vida de las personas mayores, se hace una valoración del encarecimiento de los precios, sobre todo en alimentación y energía, que ha dado, sobre todo lo de la energía, ha dado como situación, pues, situaciones de pobreza energética en multitud de hogares, sobre todo de personas mayores, tanto en verano como en invierno, no pudiendo pues, calentar sus domicilios. Como en conjunto, la reflexión que hace el observatorio es la necesidad de mejorar las condiciones de vida de las personas mayores y, por otro lado, que la centralidad de las políticas públicas, es decir, lo que se pretende es que haya los suficientes recursos públicos destinados a garantizar la vida de las personas mayores de forma justa y equitativa. Por mi parte, nada más. Gracias. Bueno, bon dia. Soc Neus Vilanova i voldria fer una intervenció més dedicada al que seria Catalunya. No? Llavors, aquest document que ens ha presentat és prou interessant i útil per l'actualització de la informació envers a les persones grans de tot el territori espanyol, així com de la Unió Europea. No obstant, voldria centrar la meva intervenció en aspectes de Catalunya que, tot i que estan contemplades els diferents gràfics, caldria fer una puntualització, en concret, majoritàriament envers el punt 2 i 3 d'aquest observatori. Sobre salut i recursos sanitaris, com a conseqüència del Covid, s'ha produït un moviment demogràfic de persones desplaçant-se a població de l'estradi. A Catalunya han augmentat a les províncies de Girona i Tarragona amb més de 3.000 persones i a la província de Barcelona hem perdut més de 15.046 persones. Aquesta despoblació ha posat sobre la taula la necessitat de revisar els recursos amb els que compten les zones rurals. Assistència mèdica, l'atenció a la dependència, les infraestructures de comunicació, telecomunicació, els serveis socials, etc. Resultant insuficient i de difícil accés per a les persones en aquestes zones i cap esperar un augment de la pressió assistencial sobre recursos amb tendència a l'augment de la població. La despesa pública sanitària per habitatge a l'estat espanyol s'ha situat en 1.542 euros en el 2019. Penseu que són les últimes dades que tenim, que és un 5,6% més que l'any anterior. Amb aquesta partida, la despesa més alta es situa en 1.851 euros i la mitja en 1.542. Catalunya es troba una mica per sobre de la mitja, en 1.600 euros per habitant. El percentatge de despesa sanitària via concertació podem comprovar com Catalunya supera l'alça amb diferència el percentatge de despesa pública. La mitja és el 7,5 i a Catalunya és el 23,9, tenint en compte que la comunitat que està més a prop en quant al percentatge és del 10,3. El percentatge de despesa sanitària en farmàcia es situa amb el 13,55 de despesa, per baix de la mitja de l'Estat, que és del 16,21. Els recursos sanitaris i personals de llits hospitalaris, en funció de 1.000 habitants, els canvis a l'estat respecte a l'any anterior són mínims. En tot cas, es registra un lleu descens dels llits hospitalaris públics, els quals tenen una variació a la baixa del 0,7%, mentre que les privades mantenen els seus nivells. Amb aquest apartat, Catalunya es troba a la part més alta en quant a llits. Està amb un 3,84 de llits per cada 1.000 habitants, sent la mitja de l'estat de 2,91 llits. No obstant, hem de tindre en compte la disponibilitat dels llits que envers el sistema jurídic de cada comunitat autònoma. En el cas de Catalunya, no existeixen llits hospitalaris amb funcionament gestionades per un ente públic. La major part dels llits estan gestionats per fundacions privades o societats mercantils. A l'Institut Català de la Salut, l'ICS, gestiona 8 centres hospitalaris. L'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, el del Bellvitge, el Germans Trias i Pujol, que és a Can Ruti, l'Arnau de Vilanova, el Joan 23 de Tarragona,
el Josep Trueta de Girona, a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa i a l'Hospital de Viladecans. Amb actuacions de les fundacions, que tenim 45, les actuacions són principalment el 55,6% de l'activitat és hospitalària, el 57,8% és sociosanitari, el 31,1% és de salut mental i el 20% és d'assistència primària. El sector sanitari disposava el 2018 de 97.281 treballadors i treballadores, el 25,5% en funció de salut. A Catalunya tenim 157 hospitals i més de 26.059 llits. En 2019 es registra el mateix volum de... El 2019 es registra el mateix volum de metges i metgesses per habitant. En concret, aquest any hi havia 0,78 metges i metgesses a l'atenció primària i 1,96 a l'atenció especialitzada per cada 1.000 habitants. Valors similars als de l'any anterior. El mateix passa amb el personal d'infermeria, amb el 0,67 destinats a l'atenció primària i un 3,5 a l'atenció especialitzada per cada 1.000 habitants. El personal sanitari d'atenció primària i geriàtrica, allà hi ha una disminució molt lleu dels nivells de personal a l'atenció especialitzada. Es destinaven a l'1,7 de metges i metgesses per cada 1.000 habitants, un ratio una mica inferior al de l'any anterior, que se situava a 1,98 metges i metgesses per cada 1.000 habitants. El personal en geriatria en atenció especialitzada, com podeu comprovar, la major part de les especialitzacions es concentren a Catalunya, amb el 36,6 sobre el total. La Comunitat de Madrid amb el 25,1 i a la major distància Aragó amb el 6,3 i Astúries amb el 4,7%. El sistema per l'autonomia i l'atenció a la dependència a Catalunya des del 2007 fins al 2021 s'han presentat 816.683 sol·licituds per la valoració de grau. El 61,3 són dones i el 38,7 són homes. El perfil de les persones sol·licitants per edat són el 16,88 entre menys de 3 anys i 64. Majors de 65 anys, el 28,52 i majors de 80 anys, el 54,6. Per províncies, la comarca de Girona té el 8,9, Barcelona el 72,5, Tarragona el 7,6, la comarca de Lleida el 7% i les Terres de l'Ebre el 3,4. Com hauran vist, les comarques de Barcelona són el 72,5 i aquest 72,5, la major part és el barcelonès, que són 250.632 i Barcelona, que són 687.914. Aquest és el 73,88 sobre el 72,5%. Les valoracions per grau de dependència a les agents socials, amb la seva mobilització, han aconseguit un acord per desenvolupar i reforçar el sistema d'atenció a la dependència, l'acord de la Mesa del Diàlogo Social i l'autonomia personal i dependència per la plena implementació del SAT. Un dels objectius principals és reduir substancialment la llista d'espera i el temps de tramitació de les sol·licituds. Les sol·licituds són de 816.683. D'aquestes s'han valorat 745.715 i no són valorables, vol dir que tenen algun defecte, 69.968. Per graus, de grau 1 són 226.657, de grau 2, 189.941, de grau 3, 167.250 i sense grau, 142.784. Total resulta el 97,3% i en tràmit el 2,7%. Les sol·licituds no valorables inclouen caducitats, desestiments i defuncions abans de poder fer la valoració, entre altres. Les prestacions i serveis actius s'han fet 208.290. Sobre serveis són 118.565 i prestacions 89.725. El repartiment també per comarques són Girona 16.169,
Comarques de Barcelona, 122.498. Comarques de Tarragona, 12.957. Comarques de Lleida, 12.574. I les Terres de l'Ebre, 7.479. En aquest cas, també hem pogut comprovar que les comarques de Barcelona són 122.491. El Barcelonès i Barcelona suposen el 67,09 d'aquests 122.491. El programa individual d'atenció PIA, el procés té una durada de 3 mesos des de la data de la resolució i del grau i el nivell. L'aplicació del PIA correspon a cada ajuntament major de 20.000 habitants. Nosaltres aquí a Catalunya tenim uns 70 municipis que són majors de 20.000 habitants i que, per tant, ells actuen sobre el PIA, no? La resta ho fan els serveis socials i mitjançant els consells comarcals que realitzen el seguiment de la resta dels PIA. A l'estat del PIA són 726.632 peticions realitzables al 57,7 i no realitzables al 42,3. Del PIA realitzable s'ha resolt el 93%, en tràmit de primer grau el 4,6 i en tràmit de grau 2 i 3 el 2,4%. Les persones beneficiades per sexe, les dones, 119.343, que és el 64%, i els homes, el 61.287, que és un 36%. De grau 1, 39.033, de grau 2, 69.675, i de grau 3, 63.022. Es detecta un creixement de les places residencials privades per manca d'inversions de les administracions per fer-ne de públiques. S'incrementa la diferència negativa amb els ratios de places residencials. Sobre el sistema públic de pensions no entrem perquè és un tema que és a nivell de l'Estat i, per tant, l'únic que volíem era deixar dues dades que em sembla que coincideix amb el que ja ha dit també el company Mazarel, i és que les pensions contributives de jubilació representen el 69,2 i les de viudetat el 27,5. En quant a l'evolució de les pensions contributives de jubilació, viudetat, orfandat i a favor de les famílies, com s'explica a cada edició, es considera crucial a l'anàlisi de gènere de les pensions, atès que l'accés desigual de les prestacions públiques amb la vellesa és una manifestació d'injust repartiment de recursos que tenen amb origen una desigualtat i injust accés al treball digne i de qualitat i una infravaloració social de les activitats de cura desenvolupades majoritàriament per dones al llarg de la seva vida. La invisibilització i infravaloració dels treballs i activitats desenvolupats per les dones i la falta de corresponsabilitat amb les llars marquen les condicions materials i de vida de les dones fins a la seva vellesa. Les quanties que la determinació de la suma que es considerava mínima per assegurar la subsistència és contravertida, perquè els límits se situen al voltant de l'umbral de la pobresa relativa amb el 60% de la mitja d'ingressos a la llar i de les pensions no contributives es situen al voltant de la pobresa severa amb el 30% de la mitja dels ingressos de la llar. Jo, en principi, ho deixaria aquí i, en tot cas, doncs, ara passo la paraula al següent intervenent. Gràcies. Gràcies a tu. Fem el darrer torn en aquesta roda de premsa. Com us deia, excusem la presència del secretari general, que teníem un altre compromís a l'agenda, i posem en valor per començar el que és el document que presentem, que és aquest observatori social de les persones majors, on tenim moltes dades que ens donen una fotografia, no?, fixa de quina és la situació que tenim actualment de la gent gran, quines són els principals reptes que enfrontem i quines són les necessitats. Per tant, en primer lloc, felicitar a la Federació de Pensionistes i Jubilats per un any més publicar aquestes dades que ens permeten fer una anàlisi una miqueta en profunditat. Especialment perquè afecta una part molt important de la població a Catalunya. Recordem que hi ha 1.742.809 pensionistes comptabilitzats l'any 2021, dels quals 1.114.000 cobren pensions i 391.000 persones en pensions de viudetat. Destacar que les dades, evidentment, de l'informe vénen marcades per la Covid. Malauradament,
Veiem com disminueix l'esperança de vida, com bé ha explicat la companya. Destaca, malauradament, un dèficit estructural en la qualitat de l'atenció que donem a les persones grans, no? Amb aquest increment de les morts a les residències, no? Que citava també el El so, no se sent, Ricard. A veure, ara millor? Ara. Sí, perfecte, disculpeu. Estava comentant bàsicament que les dades venen marcades per la Covid, amb un increment de la mort a les residències, una reducció de l'esperança de vida, i que tot i haver-hi un increment extraordinari de la despesa, aquest increment, evidentment, resulta insuficient, com demostren les dades que publica aquest observatori, no? Una part positiva, que veiem també recollit, és que hi ha un impuls per la part dels acords del diàleg social. El govern de progrés que tenim sí que ha apostat per intentar fer front a aquesta situació, donant impuls també al que és el diàleg social per poder definir quines són les mesures, quines són les polítiques per fer front a la situació que tenim. Per tant, hi ha hagut, per exemple, un increment de cobertures a la dependència, com ens explicava ara la companya. Hi ha també més recursos per als pensionistes i hi ha un acord de diàleg social molt important pel que fa al sistema per l'autonomia i de l'atenció a la dependència, amb aquestes millores i aquests 1.800 milions, no?, que s'ingressen, i també hi ha, per exemple, la millora de la cotització de les persones familiars i no professionals que desenvolupen tasques de cures. I, evidentment, de fons, una part molt important, que és l'acord de pensions assignat, que el que fa és eliminar el que era l'índex de revalorització, que, com sabeu, permetia reduir les pensions al 0,25. Recordar-vos que si vam tenir una pensió mitjana, un IPC mitjà l'any 2021 del 3,1%, si s'hagués aplicat aquest 0,25 haguéssim perdut un 2,75% de poder adquisitiu, que és molt especialment per les pensions mínimes. En aquest sentit, tirar enrere aquest índex de revalorització era absolutament fonamental. S'ha aconseguit mitjançant un acord de pensions a què ha donat suport la major part, una bona majoria, no?, del Congrés, i també s'ha tirat enrere aquest factor de sostenibilitat, que malauradament era un factor d'insostenibilitat, perquè bàsicament penalitzava l'accés a les pensions de les persones més joves i, per tant, el que feia era desmotivar-les o excluir-les, diguem-ne, del propi sistema, que li donava molt poca sostenibilitat. També s'ha derogat aquest factor de sostenibilitat i, per tant, aquest acord de pensions té tota una sèrie d'elements que són claus per donar-li viabilitat, sostenibilitat i també confiança a que és el sistema de pensions, començant també per fer front a la manca d'ingressos amb aquest 2% de despesa que es trasllada a nivell de pressupostos cap al sistema de seguretat social per complementar el que són despeses que en el fons no haurien de pesar sobre el sistema de seguretat social. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements que són positius, el diàleg social, les mesures que s'han pres, però queda molt a fer. Les polítiques són insuficients perquè aquest tema és un increment de la vulnerabilitat. Aquí a Catalunya, un dels elements que volíem destacar en aquesta roda de premsa, que ja hem tret notes de premsa i on la Comissions Obreres i la seva Federació Pensionistes estem en ofensiva permanent, és el tema de l'IRSC, no?, l'Índex de Renda Suficiència a Catalunya, que va ser introduït, no?, com un compromís de l'acord, no?, per la internacionalització de l'economia l'any 2008 i porta congelat des de fa 10 anys. No? Ha perdut un poder adquisitiu del 18%. En aquests anys, no, els pressupostos de la Generalitat no hi ha el compromís d'augmentar-ho, i és un element que crida al cel, no solament perquè és la referència per temes de renda, com la renda garantida, sinó també per molts altres aspectes, i per tant, a nivell de tarifació social, és absolutament clau que aquest IRSC es pugui recuperar, es pugui posar a l'alçada, i això vol dir un increment important que s'hauria de definir el més aviat possible. Un segon element que per Comissions Obreres de Catalunya és absolutament clau és la manca de places per majors de 64 anys. No? Tenim un rati d'en sols de 4,3 punts i només el 20,4% de les places són públiques. A veure, nosaltres estem en un escenari demogràfic que sí que sabem una cosa, potser no podrem saber
com es desenvoluparà la natalitat, però és que l'envelliment és un element que està absolutament constatat. Per tant, tindrem, ho deia també el Vicente, tenim una societat que envellirà i, per tant, hem de fer front amb polítiques públiques. Aquestes polítiques públiques passen per places públiques de residències que puguin fer front a les necessitats i a les demandes que tenim, més que justificades. No? Pel que fa a la sanitat, que, com sabeu, ocupa una major, pondera molt més, no?, a partir de certa edat, les necessitats en despesa sanitària de les persones, a nivell de l'Estat es dediquen 1.593 euros per habitant, penso que deies. Això és la 11a posició a nivell de la Unió Europea, però Catalunya és la 10a comunitat autònoma a nivell de l'Estat. Això és una cosa que també ens hauríem de mirar, perquè potser no és exactament el lloc on voldríem estar o potser tenim un recorregut a fer. No? Es fa necessari incrementar també els recursos per incrementar, per tant, la despesa en salut i dependència, perquè la gent viu més temps i estem en un marc, diguem-ne, d'ingressos on el recorregut que tenim encara és un recorregut important. Recordar-vos que a nivell de fiscalitat, que són pressupostos, estem encara al 35,2% d'ingressos per cotització. Això també ho remarca l'informe i és un element absolutament clau, perquè estem 6,43 punts per sota del que és la mitjana de recaptació a nivell de la Unió Europea, i això comporta també que tinguem menys despesa social. Nosaltres necessitem tenir més despesa social perquè si volem tenir una societat més cohesionada. I necessitem una societat més cohesionada perquè l'impacte de la gran recessió de l'any 2008 no es va aconseguir fer regressiu amb l'etapa de creixement que va tenir el 2014, sinó que s'ha aprofundit fins i tot encara més amb aquesta nova crisi de la pandèmia. Per tant, la necessitat és encara més present que no pas abans, i el que necessitem són recursos, i recursos passen bàsicament per ingressos, i aquests ingressos han de venir, per una part, evidentment, a nivell de la fiscalitat, i per altra part, ha de venir també per la part de les cotitzacions. En aquest sentit, recordar que nosaltres hem tingut una primera fase de negociació de les pensions, que es va tancar amb aquest acord i de qual estem molt contents, però tenim al davant una segona fase de negociació on un dels elements absolutament clau serà el tema de destopar les bases màximes, perquè no té sentit que un gran empresari estigui cotitzant per el mateix que un metge de capçalera. No? En aquest sentit, hi ha recorregut a fer, hem d'aconseguir destopar les bases màximes i un altre element que és absolutament fonamental, hem de posar ordre i hem d'introduir més justícia en el tema de les pensions mínimes, que és un altre element que queda pendent de negociar, i també un altre element que ens interessa moltíssim és el tema de la jubilació parcial amb contracte de relleu, recuperar-la, que tan sols està en una de les, dels nostres sectors, i hauria d'estar a tots per precisament facilitar el que és també la cohesió entre generacions, que és un element absolutament clau, i instruments com la jubilació parcial amb contracte de relleu permeten traslladar l'experiència d'una generació a l'altra i, per tant, cohesionen la societat i faciliten també la seva fluïdesa a nivell demogràfic. En aquest sentit, són molts elements que queden. Nosaltres les demandes, i amb això acabo, hi ha un element que és l'elefant a la sala d'estar i penso que no ens podem deixar de comentar-ho. Hi ha un element que és absolutament clau per la reforma, perdoneu, per l'evolució de les pensions, i és la reforma laboral. No oblidem que estem, que nosaltres no tenim un sistema de capitalització en què cada treballador posi la seva cotització en una guardiola, sinó que tenim un sistema on bàsicament les generacions, les persones que treballen, no? Les persones que treballen, però les cotitzacions paguen el que són les pensions de les persones que s'han jubilat o que estan en situació de necessitar una pensió. Per tant, la qualitat de l'ocupació, la qualitat dels salaris és la qualitat dels ingressos i aquesta qualitat dels ingressos és la qualitat del servei. Per tant, la reforma laboral és absolutament clau perquè si nosaltres hem tingut un increment de les pensions que estem ben contents des de l'any 2017, que ha estat del 10,9%, l'increment dels salaris no ha estat aquesta alçada. I això és una cosa que no té solució a la llarga. S'incrementen les pensions però no incrementen els salaris, en un sistema de repartiment la cosa es fa molt insostenible. En aquest sentit, necessitem lliurar el sistema de negociació col·lectiva dels llastres que es van imposar en el seu moment la reforma laboral signada pel Partit Popular i per Convergència i Unió, i necessitem, per tant, que hi hagi més llibertat a nivell de negociació col·lectiva per tal de poder garantir realment que la correlació de forces es traslladi a un augment salarial que permeti mantenir també el nivell de qualitat en les cotitzacions. Per tant, reforma laboral, per tant, increment del salari mínim interprofessional, s'ha d'agrair que haguem tingut amb aquest govern de progrés aquest increment extraordinari
del salari mínim interprofessional, que ha fet justícia a moltíssimes persones treballadores amb salaris molt baixos, i per tant aquest increment que hem tingut i que ara ha d'augmentar fins a arribar als 1.000 euros també és un augment proporcional de les cotitzacions. Per tant, queda molta legislatura, tant a nivell de Catalunya com a nivell de l'Estat, i queda molt recorregut per fer. L'Observatori ens mostra, penso que amb molta claredat, on estan els elements de contrast, on estan les necessitats més immediates, i dependrà de l'acció de govern, tant a Catalunya com a nivell de l'Estat, que podem sortir per tal que el nostre sistema del benestar generi més cohesió i generi més justícia social. Gràcies. Bé, doncs, ara passaríem a fer les preguntes. Si hi ha algun periodista que vol demanar paraula o escriure la pregunta pel xat, la llegiríem per aquí per aclarir. En tot cas, hi ha moltes dades per aclarir aquelles dades que considereu que us interessen. Sembla que hem tingut algun problema amb el xat. Ara em sembla que ja està funcionant i hem anat penjant el document. De tota manera, està activat a la pàgina web de Comissions Obreres de Catalunya. Per tant, el document el tindreu allà. I de seguida tindrem també el vídeo de la roda de premsa. Estem esperant a veure si hi ha alguna petició de pregunta per intervenir o fer la pregunta en directe o escriure la pregunta. De moment encara no tenim cap petició. No sé si voleu fer algun aclariment d'algunes dades. De moment esperem en tot cas uns segons a veure si tenim alguna petició de pregunta. ¿Vale? Insisteixo que sembla que hi ha hagut algun problema amb el xat perquè no anàvem penjant el document, però sembla que no el veia la gent. Ara m'estan dient algunes persones que sí, que ja es veu, i per tant aquí teniu el document penjat. Okay? No hi ha cap de petició, de pregunta. Doncs esperem uns segons. Si no hi hagués cap petició, doncs ho deixaríem aquí, la roda de premsa. I com sempre, el que farem és estar a la vostra disposició per si hi ha algun aclariment o alguna dada que us falti que ho puguem aportar. Si hi ha una pregunta, no hi tenim. Doncs encara no tenim cap pregunta, per tant, ho deixaríem aquí. Vale? Doncs agraint als participants a la roda de premsa amb les exposicions que s'han fet. Insisteixo que tindreu els documents ja a la pàgina web i de seguida tindrem el link que repartirem a través del mail i la penjarem també a la pàgina web de la roda de premsa. I qualsevol dubte que sorgeixi, ens podeu trucar, com sempre, a l'oficina de premsa i us passarem els contactes dels participants a la roda. Moltíssimes gràcies per la participació, gràcies pels ponents i bon dia, fins la propera. Bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Bon dia. Gràcies.